Hola, sentimers i sentimeres! Sentimers i sentimeres no... Millor repensa el nom, no? Clar, perquè avui el 5 cèntims té a veure amb el vocabulari específic de nivell expert. Nivell expert. Així és, el vocabulari per als nivells C1 i C2 de valencià, que ha de ser ampli, precís, sense interferències d'altres llengües, correcte, adequat, genuí, especialitzat, Però no vos preocupeu, que avui n'aprendrem bona cosa per expressar-nos adequant-nos al nivell. I com no vos vull atabalar, ens centrarem en 3 conceptes. El lèxic cal que siga genuí, ampli i precís. Genuí, ampli i precís. Comencem! En primer lloc, el lèxic ha de ser genuí, és a dir, que convé que fem servir paraules pròpies amb significats reconeguts pels parlants habituals. Per exemple, no podem dir manar un email, sinó enviar un correu electrònic, ja que manar és una paraula pròpia, però no amb el significat d'enviar, no és genuïna. Manar. Así mane yo. Ah, que no, senyor Dire? Perdó, Perdó, no, perdó. A més, la paraula email no és pròpia. En valencià podem dir correu electrònic. Ja ho sabeu, els emails al correu brossa. En una prova de C1 o C2, o en general en contextos formals, pot ser positiu utilitzar formes autòctones en retrocés, que encara són vives, com podria ser adés, que és fa poc de temps, o altra volta, o altre camí, per a referir-nos a altra vegada. Fixeu-vos, com hem dit adés, heu de repetir la prova una altra volta. Un camí hàgeu acabat, ja podreu anar-vos-en. I alerta! En valencià es pot matisar entre abans, si fa temps, i adés, si fa poc de temps. Per a mi adés és com un abans de fa no res, saps? No res, adés. És un truquet, no sé. Quan usem el temps perfet, fem servir adés, i quan usem l'imperfet, fem servir abans. Adés, quan he vingut, no hi havia ningú. Abans la gent era més estalviadora. Per cert, no és més correcte ni més recomanable utilitzar lèxic habitual d'altres dialectes, com ara un altre cop o tot plegat. Està també dir tot plegat, haureu de repetir la prova un altre cop, com en conclusió, haureu de repetir la prova una altra volta. A vegades decidim usar paraules que, tot i que són correctes, els parlants no les senten com a genuïnes. I és que és més pròpia l'expressió «què ha passat ara?» que no «què ha ocorregut ara?» o «què ha esdevingut ara?», que són menys genuïnes. Què ha esdevingut en aquell atzucac, senyora marquesa? Seguim amb un dels altres requisits. Tindre un repertori ampli d'estructures en valencià i tindre clar com i quan es fan servir. Això vol dir que hem d'evitar la repetició d'una paraula per a parlar d'un mateix concepte, fent servir sinònims, hiperònims o altres recursos que demostren que tenim un repertori ric i variat. Ric i variadet, com la carta d'un bon restaurant. Per exemple, per a referir-nos a un gos, també podem dir ca, animal, o fins i tot la raça concreta, com ara rater, pastor alemany o mastí. Ara bé, si voleu que vos faça cas, el millor és cridar-lo pel seu nom i ensenyar-li un tros de xoriç. Bimbo! Bimbo, vine cap ací! Vine! No, és que no tenim xoriç, no... Segons el registre i la formalitat de la situació, hem d'usar un vocabulari o un altre. Alerta amb el vocabulari propi de registres poc formals perquè és poc precís i caldrà evitar-lo en registres més formals. Per exemple, els verbs ficar, donar, fer, pegar o ventar són imprecisos i propis de registres informals. Fica això allà. Han donat solta a la xicalla. Demà no farem classe. Peguem una volta. Li va ventar una nyespla. En resum, si esteu escrivint un text periodístic o esteu pronunciant un discurs d'investidura d'un càrrec, eviteu les formes col·loquials o fins i tot vulgars, paraules relacionades amb necessitats fisiològiques, sexe o connotacions negatives. Sexe sí, però no en el discurs. Per exemple, pixar fora de test, a fer la mà, a la mer... Meravella de discurs que faràs. Passem al tercer concepte,
que el significat siga precís. Cal evitar les paraules comodí propis dels contextos informals que resulten poc concretes o buides de significat. Per exemple, posa'm una miqueta d'això i 2 trossos d'allò. O té unes coses que són, saps, en plan... No, per a dir moltes paraules i a la vegada no dir res, millor llegiu textos de substàncies d'estos que fan la intel·ligència artificial. Altres paraules que convé evitar en una prova de C1 i C2 són els díctics si el context no està ben definit. Els díctics són paraules genèriques que actualitzen el significat segons el context i poden ser de lloc, ací, allà, de temps, demà, abans, o de persona, jo, tu, ella... Oh my God! I per últim, hem de vigilar amb els doblets semàntics. És a dir, una única paraula que en castellà té més d'un significat, però que en valencià cada un d'eixos significats correspon a una paraula diferent. Sembla difícil, però és molt senzillet. Mira, és el cas de mig, meitat, mitjà, instrument o vehicle, medi, entorn, nombre, quantitat, número, referència, doblar, multiplicar per 2, doblegar, plegar. Mai en doblegareu. Full, tros de paper. Fulla, l'òrgan laminar de les plantetes. Eixes són de plàstic, però... Senyalar, fer un senyal. Està tot molt mal. Assenyalar, indicar. Total, aneu amb compte si doblegueu cert nombre de fulls pel mig perquè pot ser un embolic. Ho he dit bé, això, Ho he dit bé, en realitat. I amb tot això ja hauríeu de ser uns cracs del lèxic. Bé, sempre que escrigueu crac i no crac. Catacric, catacrac, este conte s'ha acabat. No, encara no, encara no. Si voleu traure un 10, deixeu-me que vos doni un parell de consells més. En primer lloc, cal evitar formes arcaiques en desús com qualsevulla, puix, car, so que, quelcom. No suposa cap plus semblar un joglar del segle XVIII. Més aïna en un examen del C1 o C2, tot el contrari. I tampoc vos passeu de moderns i modernes perquè podeu caure en barbarismes diversos o en altres formes no acceptades normativament. Checking outfit, runner, mailing, bro, you know? I en segon lloc, aneu amb compte amb les interferències d'altres llengües, que poden ser lèxiques. Bueno, pues entonces yo no vaig a anar. Semàntiques. Si vas a la cuina, trau-me un got d'aigua. No! Gramaticals. Tens que anar a poc. No! Fonètiques. Atmosfera i no atmòsfera. I morfològiques o ortogràfiques. Incloure i no incluir. I ara és moment de deixar la teoria a un costat i eixir al carrer. Però, només una coseta més, abans del concurs. Convé també que intenteu fer servir llenguatge inclusiu. Per exemple, l'alumnat en comptes de els alumnes, o les persones en lloc de l'home com a genèric, els infermers i les infermeres, etc. La vostra companyia és grata, però m'espera el cotxe de cavalls per a fer uns preguntats al poble. He eixit al carrer i m'he fet unes amigues que es diuen... Som amics però no sé el seu nom encara. Com et diuen? Teresa. I? Luna, Teresa i Luna. D'on sou? de Castelló de la Plana. Ole! Visca Castelló. Molt bé, de la Plana. Juguem? Vale. Jo vos faig una pregunta, vosaltres parlarà Teresa, no?, com a representant Me pareix de Castelló. La dinàmica ja la coneixeu, jo vos faig una pregunta, vosaltres en dieu la resposta. Vale. Així de senzill. Anem allà. Quina frase és correcta? A. Com t'he assenyalat, cal doblar la fulla de paper. B. Com t'he assenyalat, cal doblegar el full de paper. C. Com t'he assenyalat, cal doblar el full de paper. Paregudes però no iguals. Jo crec que és el full, no la fulla, diria. Sí. Jo diria la B, però no. Ai, jo diria la C. Me fia més de tu, també he de dir. Tenim conflicte d'amigues. No ho tenim clar. 3,
2, La C. 1. Vale, la C. Diuen la C i això és una resposta... Ui, incorrecte! Ara serà. És que, a veure, clar, assenyalar significa indicar alguna cosa. Doblegar vol dir plegar. I, clar, en el cas d'un tros de paper, la paraula correcta és full. El full. Per tant, la correcta era la B. Era dificilet, Està ahí a fer... Pa enredrar. Va, anem amb la segona. En un examen del C1, quina expressió hauries d'usar en un to col·loquial? A. L'hem anat a fer un check-in del vol. B. L'he enviat a passar el control del vol. O C. L'hem anat a fer el registre del vol. Jo crec que és la B. Tu dius la B? Dic la B. Vale, diem la B. Diuen la B. Per algun motiu en concret? Manat, jo diria que no, està bé. Ole, correcte! Molt bé, molt bé. Per què? Perquè tot i que estem en un context col·loquial, manar no té el significat d'enviar. I check-in és que podem dir control, perfectament. I evitem l'estrangerisme. Molt bé, anem amb l'última, d'acord? Diu, quina frase inclou un lèxic més recomanable? A. Tot plegat haurem de tornar a casa un altre cop. B. En definitiva, que haurem de tornar a casa una altra volta. O C. Les dos són igual de correctes. Jo diria la C. Tu què penses? És que només sona mal cap de les dues. Clar, entonces les dos són correctes? D'acord, la C. Les dos són igual de correctes. I ho dic literal, les dos són igual de correctes. Visca Castelló de la Plana. Molt bé, molt bé, molt bé. No hi ha una forma més recomanable que l'altra perquè simplement canvia la varietat dialectal. I de fet vosaltres que esteu més a prop de les comarques del nord segurament també teniu moltes vegades interferències i això és preciós, és riquesa lingüística. Molt bé, xiques, heu guanyat... Ai, quina careta que fan. Heu guanyat un bitllet per a l'AVE de Castelló de la Plana. Ostres, sí! Aleluia! Que ho voleu totes de Castelló, com som, com som. Ale, adeu. I ja ho tenim. En resum, per a assolir un bon domini del lèxic específic de nivell C, cal que siga genuí, ampli i precís. Això implica evitar interferències d'altres llengües, formes col·loquials en contextos formals, paraules comodí i dobles semàntics mal utilitzats. També s'han d'usar termes propis i adequats segons el registre, evitant tant barbarismes com arcaïsmes. I és que un bon ús del lèxic mostra riquesa, correcció i adequació comunicativa. El que vindria a ser jo, saps? I tampoc està de més la sensibilitat pel llenguatge inclusiu, que ja toca. Vinga, va, fins la pròxima! Adeu, adeu! Mua!